podem pintar amb la llum del sol? Bon dia, els nens i nenes de quart i P4 de l'escola Menat de Boil. Us mostrarem la nostra investigació. Un dia, veient el terra de la classe de color blau, ens van preguntar com era que estava pintat. A la conversa ens van pensar que era per un paper que hi havia a la finestra i també per la llum del sol. Per comprovar allò que pensàvem, vam baixar la persiana de la finestra i vam veure que el terra no estava pintat de color blau. Així vam comprovar el que ens pensàvem. Llavors vam preguntar-nos, hi haurà més papers que també podem pintar en el terra de colors? Vam fer una experimentació. Abans de posar un paper al vidre, calia pensar si pintaria el terra o no. Vam veure que alguns papers no deixaven passar la llum del sol. Els primers diem que són opacs i els que deixen passar la llum són transparents. Si mireu la foto, veureu que els papers opacs fan una ombra grisa al terra i els transparents pinten el terra. Vam escollir papers transparents de més colors per pintar el terra de la classe ben bonic. Es van emocionar amb els colors del terra. Tan contents que estaven que van convidar els nens i nenes de P3. De cop vam veure que desapareixien els colors del terra. Qui els ha esborrat? Algú es va adonar que passava un núvol. Això va ser la segona prova de la nostra pregunta. El sol era el que pintava amb el paper que penjava. L'endemà ens van adonar que segons on ens posaven ens podran pintar la cara. Vam rebre un regal i no sabíem què era. Entre tots i totes vam pensar que s'havia de penjar. El penjàvem a prop de la finestra, vam veure com apareixien petits arcs iris per tot arreu. Volíem compartir amb els nens i nenes de quart tot allò que estàvem observant i descobrint. Algú va pensar que potser altres llums també pintaven i van posar una espelma dins un recipient. Va arribar el dia de l'eclipse i tots i totes els vam seguir en directe. El grup de quart va preparar una representació del que havia passat amb el sol aquell dia. Llavors vam poder experimentar amb la direcció de la llum. També vam visitar la Sagrada Família i vam poder observar que aquella pregunta que ens havien plantejat es podia respondre mirant els vitralls. I vam compartir allò que havíem observat. Vam fer uns vitralls junts. Ara veurem un vídeo. Amb la llum del sol vam descobrir com és el vitrall al terra. Els vam penjar a les finestres i vam pintar la paret del passadís. Podríem pintar també un full blanc? Vam jugar a moure el full i vam veure que sí, que quedava pintat. I ara veurem un altre vídeo. Mentre jugàvem i observàvem el full blanc, vam descobrir que també es pintem les nostres samarretes i es pinten millor les samarretes llises i clares. Vam dibuixar què havia passat.
Els nens i nenes de quart estaven treballant l'obra de Paul Klee, un quadre que es diu Ballant per por. Ens vam plantejar, podem fer una part de l'obra amb la llum del sol? P4 va fer figures geomètriques i quart va fer figures sense els cossos. Els cossos quedaven pintats. Aquestes són les conclusions de la nostra investigació. Amb la llum del sol i posant papers transparents de colors a les finestres podem pintar Les parets, el terra, les taules i els mobles. Les nostres cares, Papers blancs. les nostres samarretes, podem pintar els cossos dels personatges de Paul Klee. 1, 2... Ha sigut guapíssim!